vi nacer, te vi crecer, te acogí y te enseñé lo bonito que es vivir. ¿Por qué me has olvidado? La indiferencia de tus manos no me deja respirar. En tu corazón se acabó la humanidad. A ti, que veo pueblos que no dejan de sufrir, sociedades que aparentan antes que ser feliz, donde los suspiros de paz han quedado atrás, donde el egoísmo encadenó la libertad. Ahora solo escucho tu llanto, el llanto de la tierra. Estan veient i escoltant la millor cançó del darrer Festival de la Cançó organitzat en Tavernes de la Valldigna per l'agrupament Escolta l'Ombria. Es va celebrar el passat dia 23 de febrer i allà es van reunir 2.500 joves de diferents punts de la comunitat valenciana. I el primer premi va ser aquesta cançó que escolten, El llanto de la tierra, que arribava de la mà del grup Scout Iter des del barri Nazaret de València. El premi a la millor cançó del Festival de la Cançó organitzat pel moviment Escolta de València, celebrat en Tavernes de la Valldigna. Hola, molt bona vesprada. Ja saben directament quin és l'assumpte que ens ocupa avui en este test de magazín a Telesafor, obrint les portes des de l'hotel RH Bairen, de la platja de Gandia. El moviment Scout de tota la comunitat valenciana. Però nosaltres anem a situar-nos a Tavernes de la Valldigna perquè acabem d'escoltar i de veure part, una xicoteta part, més endavant escoltarem més tros d'aquesta millor cançó d'aquest festival que reuneix a tot el moviment Escolta de València. Però volem conèixer d'on ve, des de quan, perquè és l'edició número 35 d'aquest festival. I anem a conèixer a part de les persones, membres d'aquest agrupament Escolta l'Ombria de Tavernes de la Valldigna, que han estat els responsables màxims d'organitzar aquesta 35a edició del Festival de la Cançó. Com a coordinadora d'aquest festival, Belén Molina. Belén, bona vesprada. Bona vesprada. I també ens acompanya com a secretària d'aquest agrupament Escolta l'Ombria, Carla Ferrando. Carla, bona vesprada. Bona, bona vesprada. Bueno, acabem de veure la millor cançó d'aquest festival en la seva 35a edició. Una primera valoració, satisfetes amb el resultat d'aquesta 35a edició? 2.500 joves, això no és poc. Moltíssim, estem supercontentes, va ser tot superbé, molt més del que ens esperàvem, la veritat. Sí, la veritat és que va anar el dia molt rodat, un temps increïble, la gent va respondre de la millor manera que ho podia fer, i la feina va ser recompensada, la veritat. Sí, així no dona gust, no? Sí, sí. Tornar a repetir. Bueno, ja que parlem de tornar a repetir, és una cita anual, no?, la del Festival de la Cançó, i cada any se celebra en un lloc. Comenteu-me una miqueta, i quin és l'objectiu d'aquest festival? Comenteu-me, entre les dues. És una activitat organitzada pel Moviment Escolta de València, és una activitat associativa, aleshores és una activitat que acollim els agrupaments. Este any ho fem nosaltres, altres anys ho sol fer altres agrupaments del moviment. I bé. Per exemple, recordeu l'any passat on es va celebrar? Sí, l'any passat es va celebrar a València, ho va fer una colla de gent del moviment en general, de molts agrupaments, i l'objectiu d'aquesta activitat és reunir a tots els joves del moviment per a celebrar en música i sobretot en germanor. Clar, perquè jo suposo que ahir és un moment de compartir, no?, perquè ahir coneixeu altres experiències i coneixeu altres cultures, altres tradicions, perquè suposo que cada agrupament, dins del moviment en general, té el seu... Sí, sobretot en un any, nosaltres volíem centrar-nos també en el festival en que coneguem les tradicions i les festes populars de cada un dels barris i pobles que formen part del moviment Escolta de València, i vam ficar diverses activitats i zones on podien la gent anar a contar de què feien o quines són les seves festes populars de cada barri. I ja no només això, sinó que també vam anar un poc més enllà de les tradicions dels agrupaments, perquè cada agrupament té el seu funcionament i les seves cerimònies, i vam intentar indagar un poc en com funcionen i quin...
I tot això ho vau organitzar vosaltres com a anfitrions d'esta 35a edició del festival? Sí, correcte. I això, quan s'has començat a treballar? Per aquest festival que va tenir lloc el dia 26 de febrer? Des d'octubre que portem pegant-li, la veritat. Des d'octubre ja treballant. Des d'octubre, sí. Que estem ja, ho reunim en ajuntament, organitzant voluntaris, reunim nosaltres pràcticament totes les setmanes. Des de quan en el moviment Scout, tu, per exemple, Carla, des de quan estàs... Des de que vaig néixer. Perquè quina edat tens ara? Tinc 25 anys. 25 anys. I des de que vas néixer? Des de que vaig néixer. No serà perquè el ve de família? Sí, mi abuelo estava ja en un grup Scout, en el grup Scout Valldigna, i mon pare també. Mon pare i mare es van conèixer als Scouts, i després jo i el meu germà tota la vida també. El teu germà també està en el moviment. I tu, Belén, des de quan... Jo no tinc tanta família, ni tant... Vaig començar fa 5 anys, la veritat és que la vida em va posar en aquest moment i estic molt, molt agraïda perquè he conegut persones com a Carla o com la meva parella, que està també als Scouts, i, i estic molt, molt contenta. Tu vas ser la primera experiència de la família en el moviment Scout? Sí. Això és una novetat total. Suposo que encantats de la teva família, no? Sí. Perquè és l'esperit. Volia que comenteu també un poc això, compartir tota una jornada en el moviment Scout. No és només jo voldria dir que la lletra, la música, la cançó és una excusa, no? És l'esperit que té de superació d'un món millor, més just, més igualitari. Sí. Ahí, no? És juntar-nos tots els Scouts, que al final quan tu trobes alguna persona pel carrer i veus que va en la panyoleta, és Scout i ja saps que va ser, és el teu germà, és el teu company. Això no va dir. I saps que sí. Saps que en ell pots parlar de mil experiències, de mil nits de campament, de marxes, de tot el que siga, perquè va respondre't igual. I la veritat és que és com una família. Sí, la veritat és que també és com l'esperit del que estàs dient d'un objectiu comú, d'un creixement personal i comunitari, que és lo important. I que millor que fer-ho en bona companyia, no? Sí, és el cas. Hem vist al principi una pinzellada d'aquesta millor cançó d'esta darrera edició, la número 35, que s'ha celebrat a Tavernes de la Valldigna. Anem a disfrutar una miqueta més, no? Sí. Vos sembla? Anem a recordar, és la millor cançó en este Festival de la Cançó del moviment Scout, o moviment Escolta de València, celebrat a Tavernes, de la mà del grup Scout Iter, El Llanto de la Tierra. Estava, El Llanto de la Tierra. La pregunta seria ara, es mereixia el premi a la millor cançó? Sí, la veritat és que molt, a mi em va agradar moltíssim. No és el primer any que guanya aquest agrupament. Ja fa anys que van guanyant, la veritat és que el grup Scout Iter, són de primera lliga. Sí, s'ocorren molt, la veritat, fa molta feina i els xiquets la veritat és que es responen moltíssim. La veritat és que s'ho mereixien i el treball que han fet durant tot l'any és que ha sigut dur. I que això, que tenen és un agrupament molt, molt unit i que... Es fa notar allà on van. Sí. Hi ha més categories perquè estem parlant de diversos premis. Ara més endavant comentarem la més feminista, però abans d'aquesta categoria de més feminista n'hi ha altres, no? De consciència social, d'escenografia... es mantenen, comenteu-me les diferents categories i si es mantenen o varien d'un any a l'altre. Sí, solen mantenir-se. La veritat és que n'hi ha anys que hi ha algun premi. Per exemple, el Premi de la Menció Popular va eixir l'any passat, perquè va ser com un joc. És un premi que dona al públic. Clar. Es fa una votació, els agrupaments voten i el més votat guanya. I aquest any nosaltres com a novetat vam ficar la cançó més feminista perquè creiem important, un dels objectius del nostre moviment.
i es va emportar ese premi, el de més feminista, l'agrupament d'Escolta l'Ombria, no? Sí, correcte. Ara després l'escoltarem un tercer, però també hi ha consciència social que també està en la línia d'aquest objectiu, d'aquest esperit del moviment Scout, no? Sí, clar, el nostre objectiu en general és que es vega reflectat, o sigui, reflectit els nostres objectius en les nostres lletres de tots els agrupaments, i el més escolta o la conscienciació social, el més feminista, tots busquen això que es faci notar. Sí, també està en l'escenografia, perquè que clar, hi hagi algun premi més tècnic. És un concurs tècnic, musical, no? Pues, al final li fiques també escenografia, clar, perquè n'hi ha molts grups que s'ocorren moltíssim, la veritat, i el millor, la millor cançó, que això al final que és la que hem escoltat abans. Dèieu abans, enguany la novetat era la cançó més feminista, novetat, i s'ha quedat en casa, en Tavernes de la Vendina, vosaltres, agrupament Escolta l'Ombria. La podem escoltar una miqueta, no? Abans, també. Pues, la cançó més feminista. Ahí estava, la cançó més feminista, que és la vostra. Jo no sé el títol d'esta cançó, o quin és el missatge que llançava. El cant escolta. El cant escolta. Sí. I com va sorgir esta cançó? Doncs pues en una campada d'agrupament, en companyia de tots els xiquets i tots els scouters, estàvem allí, bueno, tenim a banda la comissió de música, que ja portava l'estribillo i totes les coses així més tècniques, sí, però la lletra més aixina va ser tal qual, tots els scouters junts i el moment de família, i fent-lo, sí, sí. Perfecte, és com millorissin les coses, no? Sí. En bon rotllo i bon ambient, com és en este cas. Ara anem a parlar a conèixer més la vostra entitat, l'agrupament Escolta l'Ombria, amb els vostres companys Ideal i Sergi, però abans de donar pas a ells, tornareu a repetir com a anfitrions, o ara descansaré millor, anar a casa d'altres i ja veurem? Descansar uns quants anys, però si és en l'Ombria, sí. No et faig falta. Sí, teniu ganes de més, no? Tenim ganes de més, però ara tinc ganes de fer grup. Sí, perfecte. Sí, perquè molt bé. Carla i Belén, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Enhorabona per aquest projecte, aquesta iniciativa que heu demostrat en Tavernes de la Vendina, que sabeu fer-ho molt bé, sabeu disfrutar-ho i sabeu organitzar-ho. I anem a conèixer un poc més el vostre agrupament amb dos dels vostres companys. Seguim parlant del moviment Scout de la mà de l'agrupament Escolta l'Ombria. Punt i seguit, per a parlar del moviment Scout de la mà de l'agrupament Escolta l'Ombria, que això es du, ja saben, a Tavernes de la Valldigna. Anem a sentar-nos un poc més en esta entitat, i ho fem de la mà del seu coordinador. Ell és, Ideal Morant. Ideal, bona vesprada. I també s'acompanya com a membre de l'agrupament Sergi Moreno. Sergi, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, abans de res, ara parlem de l'agrupament, però una primera pregunta, vos tinc que preguntar pel Festival de la Cançó. Carla i Belén han dit que estan més que satisfetes. Vosaltres? Igual, sí, igual. Mateix. Com a mínim, clar. Estem tot el grup igual de cansats, cansades, però dir que sí, vull dir, molt contentes i amb ganes de repetir, que sí. Això dèiem, i comentàvem que cada any ens una, perquè Tavernes no és la primera vegada que se celebrava, però sí la primera que vos organitzeu vosaltres, perquè l'altra ja fa uns quants anys, no? Que sí, se va celebrar. Quan va ser en Tavernes? Sí,
Allà pel 2002, si, el 2002. Si no recordo mal, crec que era el 2002. Era, vosaltres vos pillàvem massa joves. Encara en jovenes, era al revés, en comptes de donar allà l'estaven gaudint-lo en aquest moment. Efectivament. Segona vegada que se celebra este festival de la cançó. Agrupament Escolta l'Ombria. Des de quan existeix l'agrupament? Vull que en parleu entre els dos. Pues apenas farà uns 2 anys, no arriba, i la veritat és que van començar, o sigui, isquerem de l'agrupament d'Escolta Veïdina com una colla d'amics i nosaltres no volíem deixar de ser escoltes. Aleshores vam seguir en plan, i sí, sí. I pues, aleshores sorgí l'agrupament d'Escolta l'Ombria, que pues, és com formen dir les meus companyes, som una gran família. Sí, com que tenien recorregut ja en els escaus, van dir, pues, és això el que volem al fi i al cap també. I vam veure que tenien la capacitat i que volíem fer un grup nou i vam començar. Sí, en octubre del 2018 va ser quan vam començar, en reunions, en no, mil històries, tant cap a les famílies de la gent de Tavernes que volguera vindre al nostre grup, com cap a altres grups germans d'explicar sí. quin era el nostre projecte, què era el que volíem fer, i també a l'associació, perquè clar, quan un grup naix, no naix de l'associació, naix un grup perquè les persones volen crear-lo i a partir d'ahir busques en quina associació vols estar. Nosaltres clar. Vam elegir el Moviment d'Escolta de València perquè també els coneixíem ja, però... Sí. Però clar, dèieu, 2 anys fa que existiu com a tal, com a agrupament Escolta l'Ombria, i en 2 anys ja... clar, això es tindrà molt clar la resta de companys com per a confiar en vosaltres en 2 anys d'existència i donar-vos la càrrega d'organitzar un festival de la cançó. Això és que feu... Clar, doneu bona imatge. Clar, nosaltres sabeu treballar. Era un poc el que estava dient, que tenien ja recorregut, ja sabien com funcionar, i la veritat és que tot va néixer a broma, de que ja, ja han fet un grup nou, que això és prou complicat, però és que no, però és... Sí. Tal, doncs, ja ho tenim. Ara, el següent pas què és? Per el festival de la cançó. I a poc a poc... La broma ha sentat per la porta gran, no? La broma va anar creixent, fins que un dia van dir, i si ho fem de veres? Una pregunta, en aquest cas, també ideal, Sergi. Els dos, des de quan, per què esteu en el moviment Scout? Si n'hi ha, el fet d'eixir del moviment Scout Valldigna de Tavernes, passar a fer l'agrupament, és per qüestió, n'hi ha un límit d'edat o es pot participar? Des de quan i per què, si n'hi ha edats? N'hi ha límits? Pues, en un principi, com a scout, com a xiquet, anem a dir, s'està des de 6 fins a 19 anys, i a partir d'ell ja, l'edat habitual és entre els 20 i els 30 anys, com a estar com a monitor, com a scouter, sí. que diguem, però igualment hi ha gent més major, més jove també, però vull dir que no és un límit l'edat. Sí. Tindré ganes, òbviament, però a partir dels 30, per norma, ja la gent es senta més en la família, ja per altre costat, entonces ja no està l'agrupament tant com els scouters, però com a tal no hi ha límit. Hi ha gent de 70 anys que continua estant en agrupaments, en els scouts i on siga. Clar, perquè estem parlant d'un esperit, d'un objectiu, d'una forma de vida, d'un plantejament de vida. Per què en els scouts tu? Pues jo la veritat vaig entrar de rebot, si ma mare em va apuntar, jo no sabia on anava. Em va dir, ves al col·le el dissabte. Jo, per què dissabte? I res, vaig estar anant, em va agradar molt i a poc a poc es va transformar en la meva vida. Perquè els scouts és veritat que creen un espai segur en el qual pots ser tu conforme vulguis ser. I de fet, Sergi podrà parlar igual que jo, de que en molts moments no ens sentíem a gust i quan anàvem als scouts eren quan realment estàvem a gust. I per tant, poc a poc, van anar endinsant-se dintre nosaltres i es va quedar ahí. Sergi, des de quan? Pues començava amb la meva germana, que és companya d'Ideal, i jo anava a ella, jo, clar, jo era menut, encara no podia anar, però jo anava igualment al pati i unia els jocs que podia unir-me, i quan em va tocar l'hora pues, vaig entrar amb moltes ganes, moltes il·lusions, i continuo a dia d'avui en lo que és el món de l'escoltisme, perquè jo ahir vaig trobar el meu lloquet, és con la meva zona segura, on jo estic a gust, on he trobat gent increïble, com les meves dues companyes, Belén i Carla, i la veritat és que no m'imagino estar fora d'ahir. Perfecte. Bueno, el que vos identifica és el mocador que porteu, no? Sí, correcte, la patroneta. Cada grup té una diferent i els colors, pues, cada grup li posa els colors que vol i té un significat i això és diferència. Sabem, des de lluny sabem que si és color groc i blau som de Xàtiva o si som de llocs, i sí, en seguida sabem d'on és la gent simplement per a distància en els colorets. Bueno, estàvem parlant, en els vostres companys abans hem vist una pincellada de la millor cançó, de ser primer premi, la cançó més feminista, que és obra vostra, i també n'hi ha una categoria que és l'àmbit de la cançó popular, que el grup més votat va ser
l'agrupament Escolta Sant Jordi, que arribava des de l'Olleria, amb Els nostres colors. Us apetís? Anem a ello. Pues anem a recordar. Estava Els nostres colors, la cançó més popular, ahir el poble demana, no? Correcte, és, la vot, és una bona manera, no?, de fer participar al públic, que ho agraïs. Clar, va ser la manera, com ha dit, estava comentant Belén abans, és la manera en què la gent també vota i decideix, perquè el jurat sí que és gent que té experiència en música, que té, té això, experiència al fi i al cap, sí, sap sí. Com va, i la resta, la gent, el que veu, el que més li agrada, vota. El que sent, correcte, el que li correcte. Arriba en aquest moment, la primera impressió. Sol passar el festival de la cançó, que moltes vegades el jurat tècnic no té res sabore correcte. En el que diu el poble, però és el que dèiem, el que el poble sent en aquest moment és correcte. El que també s'ha de tindre en compte. Estem parlant del Festival de la Cançó, que és una cita anual, una vegada a l'any, però jo suposo que el vostre agrupament, Escolta l'Ombria, com la resta del moviment Escolta, no pareu al llarg de l'any, suposo, no? Exacte, no hi ha paró. Comencem quan comencen les classes i acabem quan acaben les classes, pràcticament, tots els dissabtes. Fem la reunió, solem estar en l'Institut Jaume II de Tavernes, mm-hmm. però també solem anar pues, per diversos llocs del poble, a la muntanya, al Clorofont o inclús al passeig a fer activitats, a donar-nos a conèixer al poble, aquests xiquets que no són scouts ho vegin i pues, el centre de la goleta i de provar i unir-se, descobrir altres coses. Clar, per ampliar la família, no? Que d'això està també, no? Perfecte, ideal, Sergi. Moltíssimes gràcies també per acompanyar-nos junt a Carla i Belén per compartir amb nosaltres tot este moviment, este comboi del moviment scout. Agrupament Escolta l'Ombria de Tavernes de la Valldigna. I l'any que ve la 36a edició del Festival de la Cançó, però ja vosaltres des de la barrera per a disfrutar. Exacte. Enhorabona, gràcies. Moltes gràcies. Nosaltres posem el punt i final a este temps de Magazine Telesafor. Ja hem vist el moviment scout, està més viu que mai i tenim un bon exemple en l'agrupament l'Ombria de Tavernes de la Valldigna, que han demostrat que saben organitzar i molt bé un festival de la cançó, com és este festival de la cançó del Moviment Scout de València. Però a part no res més. Gràcies per acompanyar-nos i si tenen ganes de més, ja saben, on trobar-nos? Així, en el magazín de Telesafor.